La tapa nostra té molt de simbolisme. Hem volgut unir la tradició nostra, que provenint dels romans, els romans van ser els que es van introduir el consum de la tonyina. Després, a l'època mitjana de la foscor se va perdre, i quan van regressar els àrabs aquí, se va tornar a instaurar el consum de tonyina. Les espècies, nosaltres a Tarragona som una ciutat profundament mediterrània, on el comerç entre Orient i Occident pel Mediterrani ha sigut un dels grans lligams, i hem fet aquesta etapa unint la tradició d'Occident i d'Orient. Més de 5 sacs de cebes que hem tingut que pelar una per una i filetejar una per una, 2 ristres d'alls que hem tingut que pelar un per un, filetejar un per un. Portem més de 150 litres de suc de taronja i 400 quilos de tonyina de moment. De moment. Encara queden uns 15 dies per davant i ja veurem com s'acabarà això. I quasi 100 litres d'oli. Salarem la tonyina, l'enfarinarem. Ja la retirem, no la volem coure massa. El bouquet d'herbes. Girem una mica de sucre per tal de neutralitzar les acidesa. Agafi més els gustos i introduïm. Brutal. És sumament senzill perquè sigui un procés ràpid. Perquè el que es busca aquí és donar un bon servei. Posarem una miqueta de ratlladura de llimona, que hem picat a gabinet. Trobar la pell de llimona. Posarem una miqueta de sal maldo, una miqueta, senzillet, una miqueta de sèsam i llavors d'amapola. I ja està llesta per servir i consumir.